Hola, hola, un vídeo més al canal. Avui estem al cim, al turó de Tagamanent. La llegenda del nen amagat, que us l'explicaré de tot seguit, mentre fem una ullada a tot el que és les restes del castell i l'església de Santa Maria de Tagamanent. D'acord? Ara farem una ullada, farem un perímetre, mirarem aquests vestigis, aquestes restes que daten del segle XII i veurem una mica el que és els voltants. Les panoràmiques són espectaculars, el nom és. Ja aquí, des d'aquí dalt, estem a una alçada de 1.050 metres aproximadament i el que veurem tot seguit doncs, són les restes i les vistes. Impressionant. Si només que veieu les vistes en un dia de sol que pugeu és impressionant. Fins i tot es veuen els Pirineus nevats, el Pirineu, Osona, Vallesos, Vallès, al fons del tot Barcelona. El que passa que ara ens ve el sol així de cara i és més complicat de veure, no? Però bé, doncs això. Doncs us mostro tot seguit tot el que és les restes que queden del castell, d'acord? I l'església de Santa Maria. Comencem per aquí. Com podeu observar, ens trobem aquí un portal així de volta amb aquestes pedres. Entenc que ha estat reconstruït, tota aquesta zona d'aquí ha estat reconstruïda, però podem observar el tipus d'arc. Podem observar aquí que hi ha un gravat a la pedra, val? No es llegeix molt bé. Val? Aquí observem les restes per dins del castell, tots el que eren els murs que queden, els perímetres dels murs. Aquí podem observar també unes entrades de volta, així. Tot això ha estat restaurat i reformat a posteriori, ja es veu. Aquí podem observar el que és antics espais de la rectoria al costat del castell. Que són els antics espais de la rectoria. No s'hi pot accedir. Ara anirem fins a l'església de Santa Maria, que és aquesta d'aquí, que podeu observar. Sí. Ens hi arribarem. Fixeu-vos en els murs contundents, una fortalesa imperiosa, una fortalesa notable. Fixeu-vos aquí en els detalls de les finestres. Al damunt d'aquesta finestra es veu una mica de volta. S'ha reformat, això, tota aquesta part. Aquí trobem el que és un pilar de pedra. I aquí tenim l'església de Santa Maria de Tagamanent. És molt bonic pujar fins aquí dalt, us ho recomano. Tagamanent és un poble que li tinc molt de carinyo i vaig viure uns anys i l'estimo molt, aquest poble. Aquí tenim l'església en si. Sí. I el que queda. Veiem els detalls d'aquests pilars que pugen d'aquí, del que és el portal. Fixeu-vos. Per dins hi ha l'altar, fet en pedra, reformat, tot això, a l'interior. He llegit que va patir diverses reformes, Aquesta església ha patit moltes reformes. Ja consteu que data del segle XII. Per tant, aquí hi ha hagut molt dinamisme de reforma, Fixeu-vos que són les finestretes, els detalls, la pedra al costat de la finestreta. Si anem cap aquí, pugem, veurem aquí tot un mur, també amb unes vistes impressionants. Recomanat 100% per pujar-hi en família, en parella. Fixeu-vos, o bé sols, per què no? Fixeu-vos. Totes les vistes, I aquí crida molt l'atenció un detall.
Si us fixeu en aquesta paret, aquesta pedra d'aquí, a sota de la finestra ben bé, no sé si ho arribeu a apreciar, es veu com uns gravats, com una pedra així horitzontal, amb uns gravats que deuen ser molt, molt antics. Aquesta pedra sí que es veu que té segles, no es veu pas ni reformada ni res. Tot l'altre sí, hi ha hagut, com ha patit moltes reformes, tal com us he comentat. I bé, i anem per la llegenda. La llegenda diu, d'aquí, del castell de Tagamanent, diu el següent. Hi havia un comte aquí que tenia tot aquest comtat de Tagamanent, no? Tot el castell i tot el que hi havia al voltant, val? I es va casar amb una comtessa també molt poderosa, molt rica, amb molt de poder, i al cap d'un temps van tenir un fill, no? I clar, tot el que és la gent d'aquí, tot el que és els súbdits, tots estaven contents, alegres, no? De que tindrien un nou, diguem, progenitor que heredaria tot el reialme, tot. Però què va passar? Que el rei va anunciar la mort de la seva esposa i del nen en el part. Val? I va dir, deixeu-me sol una setmana, marxeu, tots els súbdits, va dir que marxessin, que es quedaria sol aquí una setmana. I què va passar? Que no estaven morts. La comtessa i el seu fill no estaven morts. Estaven vius, tancats a dins d'una cel·la, a dins del que és una cel·la al sòtans, el que és a baix de tot del castell, que ben bé podria haver sigut aquest racó d'aquí, no ho sabem, i els va tancar durant una setmana, els va fer morir de gana i set, fins que van morir. Quan van morir, va fer tornar els súbdits i van celebrar el funeral. El comte va enganyar els súbdits, va enganyar la gent, val? Perquè ells estaven vius. Però què va passar? Que el nen va néixer amb una malformació i el rei no va, el comte no va voler assimilar-ho i va fer totes aquestes coses macabres que va fer. Val? I al cap d'un temps d'haver-se passat tots aquests esdeveniments, es va tornar a casar amb una altra noia i va succeir el mateix. El nen va néixer amb malformacions, va enganyar els súbdits i va succeir la mateixa operació, no? Que els va tenir enganyats i a la seva esposa i el seu fill, que havia nascut amb malformació, els va deixar dins tancats a baix de tota la masmorra, que no tinguessin ni menjar, ni aigua, ni res. I què va passar? Va passar que es van morir i la van prendre el mateix, no? I la llegenda diu que encara se senten els plors aquí, en aquest lloc, els plors del nen i de la mare plorant, demanant ajuda, val? Perquè, com sabeu, van estar tancats i realment van patir molt. I encara se senten, no? Diuen que encara es poden sentir aquí a les masies i en aquest lloc els plors. Fixeu-vos, aquesta part d'aquí forma part també del castell. Aquesta part d'aquí, només queden aquests murs, sense més. Estan adjuntats el que és l'església i la parròquia que hem vist, val? De Santa Maria. I en aquí trobem tot un seguit de portals i finestres també reformades, en els quals, doncs, d'alguna manera queda protegit mitjançant aquestes finestres de ferro per no poder-hi accedir. Fixeu-vos el gruix dels murs, tot el dibuix laberíntic, no?, que forma, i realment és molt, molt bonic aquest castell. De les restes, vaja, que queden. Aquí podem observar actes vandàlics, podem observar que ha sigut derribada la valla i entrarem perquè és obert. I aquí veiem tot el que és
la part, diguem, sud del castell. Sud-est. Val? L'orientació impressionant, és molt bonic, recomanable, i les vistes espectaculars. Hi ha diverses masies que es veuen aquí a les muntanyes. Espectacular. Allà tenim la masia de l'Agustí, que ho gravarem també. Alguna hora també pujarem algun vídeo. Fixeu-vos aquí l'estimbadero que hi ha. La caiguda que hi ha és impressionant, Els Pirineus allà al fons, tot nevat. Molt recomanable, que pugeu fins aquí dalt. Es pot pujar en cotxe gairebé fins al castell, però l'últim quart d'hora és una pujada amb un corriol de pedres, amb desprendiments, s'ha de vigilar, val, a peu. L'últim tros és una pujada forta, a peu, amb desprendiments, val, però 100% recomanable de venir, a passar de tots aquests petites dificultats que hi puguin haver, no? Doncs bé, ho deixarem aquí. Espero que estigueu tots bé i totes. Que tothom que li agradi aquest tipus de vídeos, de conèixer una mica la nostra terra, altres indrets també. Paral·lelament estic treballant en una finca d'oliveres. I bé, espero que us subscriviu, que és completament gratuït. I ens veiem a la propera. Fins la propera.